tal? Parlem de la nostra experiència a Reggio? Vinga, va. Comencem. Comencem amb 3 pilars que vam creure que eren els que configuraven millor tota la filosofia Reggio, no? De Reggio Emilia, sí. Podem començar, no sé, hi ha una frase de Loris Magaluzzi que a partir d'aquí es desenvolupa moltes altres coses, no? I la frase us la dic en castellà perquè és tal com ens la van dir allà i és: el respeto no es solo ser amable, sino dar crédito a quien tienes delante. Això vam valorar que, sobretot amb la mirada que buscàvem i amb la que anaven, mirada coeducativa, inclusiva, no sexista, el valor de la persona era molt important i més enllà del que puguem ser o de com puguem estar en certs moments, era donar validesa al ser com a primera essència. Amb un acompanyament dels adults, no? En tot moment un acompanyament respectuós i sobretot això, aquest donar crèdit a les possibilitats, a les ganes de fer sorprendre els nens perquè el factor sorpresa és el que els fan endavant, no? I perquè tot això succeeixi ha d'haver-hi també un entorn molt favorable, no? I aquí parlem ja del material que ens vam trobar, allà visitant les escoles de Reggio Emilia, allà trobant un material no estereotipat, un material que podem trobar a l'abast de qualsevol de nosaltres, de qualsevol nen. Podíem trobar branques dels arbres, escorces, tessel·les de ceràmica, tubs de cartró, moltes coses que estaven molt a l'abast d'ells, no? Sí, tot això, a més, a banda de tot aquest material, de tenir molt present, no, l'essència de l'infant, no, i el respecte que parlava també abans la Rosa, és una manera d'acompanyar l'adult, no, a les criatures, amb una mirada molt cap a l'escolta activa, cap a l'observació, sempre sostenint i tenint molt present totes les qüestions que conformen, no, l'àmbit emocional. L'actitud amorosa que moltes vegades i que moltes escoles també parlem, no? que tenen molt en compte i molt present, no? Per una banda, no? La intimitat de la persona, que cada persona és d'una manera molt diferent i ens hem de relacionar d'aquesta manera, el no homogeneïtzar, no? Les criatures, no? Cadascuna es mou en un context molt diferent i amb una història de vida també molt diferent els uns dels altres, i a banda també tot un tema d'acceptació cap a l'individu tal com és, sense pretendre'l canviar o voler fer que sigui diferent del que és, no? Acceptant-lo i sostenint les frustracions.